Vull anar a una ciutat europea i no hi ha manera de trobar vols a bon preu. Solució: busca un aeroport que estigui a prop seu i arriba-hi en tren. Us poso 5 exemples pràctics. Número 1. Volem de Barcelona a Brussel·les. Podem trobar bitllets per menys de 20 euros. A Brussel·les ciutats agafem un tren, que en 3 hores ens portarà a Amsterdam. Preu total, 60 euros. Segon exemple. Volem de Barcelona a Frankfurt. Amb Ryanair podem trobar bitllets per menys de 20 euros també. De Frankfurt podem agafar un tren i visitar ciutats com Nuremberg, Stuttgart o Colònia, i fins i tot combinar-ho per visitar-les totes. Tercer exemple. Volem cap a Basilea, Suïssa, tot i que aquest no serà el destí final. I vola EasyJet, i si sortim per la sortida francesa podem agafar un tren directe a Estrasburg, on no hi ha vols directes des de Barcelona. Quart exemple, ens anem cap a Viena, però ho aprofitarem per arribar fins a Bratislava, Eslovàquia, en tren. Tampoc hi ha vols directes des de Barcelona. I per últim, una alternativa per anar a Dinamarca més econòmicament. Volem Hamburg amb Vueling i lloguem un cotxe a Alemanya, que és més barat que fer-ho a Dinamarca. La ciutat de Billund ens quedarà a 3 horetes en cotxe.